bon dia. Soc el Sergi, de Tet Vallès. Avui ens proposem fer algun tipus de manualitat reutilitzant materials que tinguem per casa. Jo he agafat una caixa de cartró, del qual n'he retallat una tapa, i uns quants taps de suro. Si agafem una cola, jo he agafat en aquest cas una cola d'aquestes de contacte, que haureu d'anar molt de compte quan ho feu, que us ajudin els pares. Em proposo fer uns estalvis. Anirem agafant els diferents taps. Jo he marcat el centre de la caixa perquè em serveixi d'orientació quan vagi enganxant els diferents taps. En aquest cas mesura 20 per 20 i el que faré serà retallar-hi aquesta ala perquè em quedi completament quadrat. Ara a continuació marcaré la línia central on aniran enganxats els taps. I aniré enganxant des del centre cap als extrems. Un cop feta aquesta primera tira central, anirem avançant cap als extrems, intentant posar-ho intercalat. A la meitat del tap ha d'haver-hi un tap sencer. També posarem cola no només a la part inferior, com hem fet abans, sinó que intentarem que la part lateral de cada tap també ens quedi amb una mica de cola. Veieu, cada vegada ens anem apropant més cap a la cantonada i quan tanquem el que sobresurt, jo us recomano que intenteu la part que està més tacada pel vi deixar-la a l'interior. Ens quedarà una mica més net. I encolar-li a l'interior del tap. Això sempre haurem d'esperar una bona estona a que la cola s'assequi, a no ser que feu servir una d'aquestes instantànies que tampoc us ho recomano perquè us poden quedar els dits bastant enganxifosos. Aneu amb cura de no respirar gaire, que si no agafareu un colocón. Ja estem acabant. Ens queden els últims taps. Això relaxa bastant perquè és una cosa que ens requereix una mica d'atenció i ens requereix estar tranquils. Espero que us ho passeu bé fent-ho, que us estigueu entretinguts, que reutilitzem materials que tinguem a casa i que se'ns faci més amena aquest període de confinament.
Doncs així han quedat els estalvis. Ara ens haurem d'esperar una estona perquè la cola de contacte, la cola de moc s'ha de secar i res, espero que us surti molt bé. Fins aviat!